Señorías, por favor, ruego silencio, si son tan amables. Ruego silencio para atender la intervención de la señora diputada. Juan Buiga, señora. Gracias, señor presidente. Señorías, vinc casi a documentar un miracle. En 7 caixes, un miracle que s'ha produït en els últims anys i que encara l'autoria no la coneixem, però que documenta així en aquestes caixes centenars de casos de curacions miraculoses. Perquè això és de lo que estem parlant. Darrere de cada expedient n'hi ha una persona, n'hi ha una família i n'hi ha molt de patiment. En aquest cas, paraplegia de grado 2 a grado 1, no els tècnics. Firmat per qui? La senyora Pilar Collado. Després de cooperació se'n vingué així a fer miracles. El 28 de maig de 2012. Milagro de Nuestra Senyora. Paràlisis cerebral de grado 3 a grado 2. Adivinen qui firma? La senyora Collado. Adivinen quin dia? El 28 de maig de 2012. Fiebre mediterrània. Curació miraculosa de grado 2 a grado 1. Adivinen qui firma? La senyora Collado. Adivinen el dia? 28 de maig de 2012. Síndrome de Down. Curació miraculosa. Grado 3 al grado 2. Adivinen qui firma? La senyora Collado. Adivinen el dia? 28 de maig de 2012. I així anar totes i cadascuna dels expedients que estan així. Senyora Collado, 28 del maig del 2012. Miraculosament, ese dia se curaren a muntó de persones que se'ls rebaixaren el grau del 3 al 2 o del 2 a l'1. Té alguna explicació? Jo no soc metge, no soc tècnica, però sé que això està podrit. I sé que el que s'ha d'investigar és qui va donar l'ordre política, que és el que li està dient a vostè la senyora López, qui va donar l'ordre política que se rebaixaren els graus. Qui és el responsable? Qui és el responsable que entre un qüestionari i l'altre se canviaren l'ordre de les preguntes, se canviaren els ítems per a justificar una milloria que no existia? Qui és el responsable polític? No són els tècnics. Clar que no són els tècnics. Així hi havia una persona que va dir a por ellos, a rebajar el grado, a estalviar diners. Agarren qualsevol, qualsevol d'estos expedients. Agarren qualsevol. Això és el que ha passat. Així el que ha passat és que s'ha donat una ordre política per a estalviar diners i no ha importat que en aquesta ordre política se generara patiment a milers de persones. Persones que necessiten tindre una persona constantment al seu costat perquè no se valen per si mateixes i que ara se'ls ha rebaixat el grau. I le voy a decir más. Usted dice que yo he mandado políticamente que se rebajen los grados de minusvalía y discapacidad. Eso es absolutamente falso, falso. Eso es absolutamente cierto, cierto. Eso os di a la consellera y esta prueba demostra que va a haber una orden política que va a hacer revisar de ofici, porque todos estos expedientes se han revisado de ofici, determinados graus de dependencia, para baixar los graus de dependencia y hasta alviarse 4 duros, porque damunt estem parlant de diners que son un món per a les famílies. Però comparat amb Valmor, en Emarsa i en totes les seues porqueries, no té quantitat, no té cost, però en la família sí que té un impacte mortal entre poder viure amb dignitat i no poder viure amb dignitat. Això és el que vostès han fet. I això és el que vostès avalaran quan ara apreten el botó no. I vostès són els responsables del patiment d'aquestes persones. I vostès són els responsables de la traïció que suposa donar una ordre política per a fer aquestes coses, totes d'ofici, totes el mateix dia, xillen, xillen, xillen que a vostès no els quidren a l'ordre, però les veritats se les van a tenir que escoltar. Tiren així els diputats que vulguin, les veritats se les seguiran comptant d'esta banca, perquè això és el que vostès no suporten, la veritat. Fa un any ja debatérem una proposta com esta, fa un any ja debatérem una proposta com esta. Ara els tribunals els lleven la raó i li la donen a les famílies. I esta és la prova vergonyant, vergonyint de lo que vostès estan fent. Esta és la vergonya que vostès se duran a casa quan en el maig de l'any que ve perguen les eleccions amb deshonor.